Benvinguts a la Biblioteca Universitària de Sabadell. Aquesta biblioteca forma part del Servei de Biblioteques de la Universitat Autònoma de Barcelona i dona servei a la Facultat d'Economia i Empresa i a l'Escola d'Enginyeria al campus de Sabadell. Obrim de dilluns a divendres de 8:45 del matí fins a 3:15 del vespre. La biblioteca consta de 3 plantes. A totes 3 trobareu llocs de lectura, ordinadors per a consulta i treball i cobertura Wi-Fi. A la planta principal es troben les nostres col·leccions de llibres i de material audiovisual, així com reproductors de CD, DVD, VHS i una lupa electrònica per a usuaris amb dificultats de visió, i els serveis de préstec i reprografia. A la planta inferior trobareu les revistes i el despatx del personal tècnic, on us podeu adreçar per resoldre dubtes o demanar informació, per exemple, sobre bases de dades o com fer cerques documentals. A l'Altell trobareu la col·lecció de documents estadístics, la de memòries i informes anuals d'empreses i el Fons d'Història Industrial del Vallès Occidental. A la planta inferior i a l'Altell hi ha cabines per al treball en grup que es poden reservar per internet. En cap cas es permet parlar a la zona de silenci. La planta 0 i la resta de l'Altell. Per localitzar els documents heu de consultar el catàleg. Allà, si us identifiqueu, podeu veure l'estat dels vostres préstecs, fer renovacions i reserves de qualsevol document de les biblioteques de la universitat i, si voleu, consultar el vostre historial de préstec. També podeu consultar el catàleg del Consorci de Biblioteques Universitàries de Catalunya i demanar-ne els llibres que no estiguin a la UAB. A més dels documents, també us podem prestar, sempre per al seu ús a la sala, portàtils, calculadores, un paperògraf i un projector. Entre els nostres serveis hi ha el de formació, amb sessions que us ajudaran a treure tot el profit a les eines que posem al vostre abast, bases de dades, gestors de referències bibliogràfiques i el trobador, un multicercador de recursos electrònics. Si necessiteu una formació específica que no es troba a la nostra oferta, parleu amb nosaltres. Recordeu sempre que la biblioteca és un espai comú. Per això, cal seguir unes normes que hi facilitin la convivència. Sisplau, respecteu-les. No deixeu sense vigilància els vostres objectes personals. Disposeu de diferents opcions per fer-nos arribar els vostres dubtes. Per a consultes sobre cerques d'informació, utilitzeu el servei Pregunta. Us respondrem en un termini màxim de 2 dies hàbils. Altres vies amb les que compartim informació amb vosaltres són els blogs. En tenim 2, un relacionat amb els estudis d'empresarials i un altre amb els de gestió aeronàutica. Twitter, Facebook, Delicious. També podeu utilitzar el telèfon o el correu electrònic. Gràcies per la vostra atenció.